Semblaria que els drets i els avanços socials només s'aconsegueixen a partir de manifestacions, concentracions, manifestos o conferències activistes. Però no només de reivindicació viu el moviment LGTB, o la reivindicació no és només això. Els moviments socials també tenen una important feina de construcció d'alternatives, i en el cas del col·lectiu LGTB, de visibilització, creació de referents i d'espais de socialització lliures de LGTB-fòbia. En aquest segon àmbit s'inscriu la tasca de Cultura Trans, que sense renunciar al suport a la plataforma Stop Trans Pathologization aposta per promoure nous referents a partir de l'art, la cultura i l'oci entre un col·lectiu com el trans molt invisibilitzat. Ens vam adonar que a les manifestacions que organitzàvem la comunitat trans en general, transsexual i transgènere, tampoc es sentia molt reflexada, no? I que hi havia un boom de persones trans a Barcelona, però les coses que organitzàvem no acabaven venint. I llavors vam decidir doncs omplir aquest buit i també anar sempre, o sigui, absolutament polític i absolutament a favor de la despatologització trans, però vam procurar d'organitzar coses que fossin més d'oci, no? Perquè amb l'oci també conformes la realitat. Cultura Trans va començar el 2011 amb una iniciativa puntual, feta des del voluntariat i l'activisme, que organitzava activitats per la despatologització trans amb l'objectiu de visibilitzar altres vivències trans allunyades del discurs dominant. Va ser el 2013 quan els organitzadors van veure que se'ls va quedar curt i van promoure activitats durant tot l'any. En realitat, del que es tracta és de donar sortida a la realitat plural del col·lectiu trans i la seva necessitat d'expressió artística, cultural i d'oci. A mi em sembla interessant pensar en el boom que estem tenint petit. Li dic boom perquè des del meu punt de vista sembla un gran boom, però sí que ja estan creixent el número de persones trans que es fan visibles a la ciutat de Barcelona, que fan coses superinteressants. Hi ha gent que és fotògrafa, que són artistes, que són músics, i, ostres, tenir la possibilitat de donar-los un espai per expressar-se, per mi és meravellós, i només per això ja val la pena el projecte que estem fent. Cultura Trans neix des de la voluntat més activista per generar referents positius o senzillament diversos del que és la transsexualitat. Molts cops es tracta més de donar veu a les realitats que sorgeixen que de cercar res de nou. Per això és necessari Cultura Trans també, no? Per generar aquests nous referents. És una de les grans coses que ens van plantejar quan plantejàvem el projecte, vull dir que no tenim referents positius i les persones trans que comencen ara el seu camí no tenen referents positius des d'on construir-se, i és molt necessari crear aquests referents positius. I és el que intentem fer amb els trans als cabarets, amb els concerts, amb les xerrades, amb les pel·lis que intentem buscar d'on puguem i projectem. És el que procurem. Les activitats que realitzen són tan diverses com el propi col·lectiu i ocupen un important ventall. Concerts, l'edició d'un còmic, cabaret o maratons de cinema, com ara Transnochando. A Cultura Trans entenem la cultura d'una forma àmplia. No només a l'oci, sinó també coses que serien considerades potser més acadèmiques. Llavors, hem fet des de xerrades on pensem conjuntament amb gent que ve des de l'acadèmia en temes trans d'actualitat, com podria ser la transsexualitat a la infància aquest passat octubre, fins a maratons de cinema, concerts de cantautors trans, a cabarets on la majoria dels artistes són trans o tenen actuacions que giren entorn de lo trans i del gènere, la col·laboració amb el Festival Fire, que va començar l'any passat, i aquest any continuarem, i llavors al juliol segurament tindrem un altre cicle de cinema, un altre cabaret així gran. Ara estem preparant l'edició d'un còmic sobre trans, també, vull dir, intentem ampliar el ventall en el màxim possible, no? Perquè falten molts referents en molts àmbits, i llavors omplir-los és molt difícil, no? Entre les més exitoses i innovadores activitats de Cultura Trans hi ha el Transcabaret i el petit festival de la cançó trans, que donen un espai d'expressió als artistes transsexuals. Que
statues come to life in darkness dance. Vaig decidir venir en cos biològic de dona perquè val molt la pena. Una formació recomanable per qualsevol persona del segle XXI. Moltes gràcies. Los títulos de las canciones normalmente, no todos los cantantes, que cada cual tiene su librillo, unos maestrillos, pero yo, lo que más me fastidia, me jode, dicho mal y pronto, es ponerle título a las canciones. Pero esta la empecé al revés. Esta decidí ponerle el título primero porque me parecía una frase muy cachota, que es normal, es un programa de mi lavadora. Y de lo normal que me da repelús, yo cada día más me siento como un marciano aterrizado en la Tierra. Normal es el programa de mi lavadora, uno de los botones de mi nave espacial. Mi cuerpo es diferente con mi cuerda de sola, no soy un humano normal. Lo extraño solo quiere comer vegetales, te faltan proteínas, te vas a morir. Normal es que te jodan los municipales, si sales a la calle a pedir riquezas para cuatro, miseria para todos, y la motivación es el poder o follar. Me siento tan extraño que canto por los codos, no quiero formar parte de su mundo real. Lo siento, pero yo vengo de Marte para regalarte lo raro que soy. No quiero heteronormativizarte, el paper de l'art com a visibilitzadora de la transsexualitat és un tema recurrent. Per això, al març de l'any passat es va realitzar Cultura Transvisible, que parlava sobre artivisme trans. Es van convidar a diferents persones trans que estaven vinculades amb el món de l'art per debatre, des del cinema, la dansa, la música o el disseny gràfic. És en l'àmbit de l'art on aquests artistes busquen cometen la gosadia de dir, de dir-se. Busquen trobar un discurs que es medeix amb l'art, que funciona a través dels canals de l'art, però al mateix temps qüestiona, desafia molts d'aquests canals de l'art. Galofre es mostra crític amb els referents més populars sobre la transsexualitat al cinema i reivindica nous referents. Reclama el paper de l'Anna Wachowski en aquest àmbit i explica com la seva col·laboració amb el FIRE, Mostra Internacional de Cinema LGTB de Barcelona, ha permès una secció estable sobre transsexualitat en aquest esdeveniment cinematogràfic de la ciutat de Barcelona. Pràcticament no n'hi ha, no hi ha cap referent. Vull dir, et surts de Boys Don't Cry, que va tenir el seu boom en el seu moment, i no hi ha cap altre. Hi ha petits directors que podríem trobar, però només si els busques i si els coneixes i si vas allà rascando. En el món mainstream o que no està més ficat en aquests temes, l'únic referent trans que tenen és l'Almodóvar, no? I que tots sabem com són les pel·lícules de l'Almodóvar i el tipus de personatges que representen, que són molt histriònics, però són tots, vull dir, són els gais, són les dones i són les persones transsexuals. Però concretament les persones transsexuals que representen l'Almodóvar sempre mai evoluciona, no? O sigui, les persones transsexuals que representava Pepi Lucibón i altres xiques del montón són, vull dir, segueixen igual avui en dia, són prostitutes, viuen al carrer, i la realitat és que el col·lectiu trans ha canviat molt des de llavors. Vull dir, als anys 70 potser sí que era la nostra realitat, però avui en dia hi ha persones transsexuals que són universitàries, que treballen en empreses, vull dir, que va més enllà. Cultura Trans és un projecte que no rep cap tipus de subvenció i autofinança les diferents despeses a partir d'aportacions voluntàries. De fet, tots els seus actes són gratuïts, excepte el FIRE, per la seva voluntat de garantir un accés lliure a les activitats. Sense el voluntariat, la voluntat, l'activisme i la dedicació de temps desinteressada dels seus organitzadors, Cultura Trans no seria possible. La nostra participació a Cultura Trans és absolutament activista i intentem anar fent coses perquè hi creiem molt i som tots activistes. De què serveixen les classificacions si jo tan sols t'estimo? Si era dona, o sóc home, físicament,
si era homo o hetero, sigui el que sigui, què més dona? Si a mi l'amor no m'abandona i tan sols sento pau quan estic amb tu.